En el camp de Salet i Rafal no va ser profitosa. En un partit amb poques ocasions i marcat per les expulsions de Custo i Miguelín del Rafal, l'equip d'Òscar Troya no va ser capaç de marcar cap gol. Y creo que ha habido dos partidos, uno previo a la expulsión y otro después de la expulsión. Has visto la primera y la segunda parte, creo que hemos jugado de 45 más 7, creo que jugamos 10 efectivos. Entonces hemos tenido que hacer nuestro fútbol, intentar arañar todo el tiempo posible, jugar a la contra y el balón parado. Continuamente gente en el suelo, muchísimas interrupciones y bueno, partido para olvidar. Nos hemos llevado un punto que por nuestros esfuerzos no lo merecemos. També va treure un punt al Mercadal de Lluís Vidal a la seva visita al Platges de Calvià. David Mas en el minut 25 avança els menorquins. Marcos Priego en el 45 va fer l'empat a un definitiu. Un punt que deixa el Mercadal provisionalment quart. I a Son Marçal empat sense gols entre el Penya Ciutadella i el Manacor. L'equip de Dani Mori fa 3 partits que no marca. No hemos conseguido abrir la lata y entonces lo hemos pagado. Però així com està en situació, 3 punts ja han estat molt més bons. El Manacor s'enfonsa a la classificació i és penúltim, mentre que el Penya Ciutadella s'allunya de la zona de play-off.